cantar também com a minha melhor. Sou comunista de artista e há um parelho ou três anos eu ia venir com esta trovada e vais aqui o cada dia e vais venir ali assim, andar com o dia assim. E agora antes de obrigar a descansar bem, porque estava meio dia só. Avui ja no sé, però bé, té que dir el cap. Us el canto tal com l'he cantat moltes vegades, sense una introducció que porta uns dibuixos i unes coses així. De fet, és l'últim viatge del Quico Sabater. És la història d'un viatge, el seu viatge darrer. D'un maqui llegendari, el d'en Quico Sabater. Darrers dies de desembre, 1959, passaven la frontera, eren cinc homes i prou. Si venien de Costoja, van passar pel lloc normal. La taverna de la Muga, que és un bon pas natural. I Sant Julià de Ribelles, i després Sant Bernabéu, vorejant el Bassegoda, Llirona i Coll de la Creu. La vaga de Guindebret, i Mare de Déu del món, la neu que per dalt hi havia, quan sona pel gas i escon. A Falgas, parada i fons, no s'ho poden pas negar, que si de nit es camina, tenia que el reposar. Els maquis normalment solien caminar de nit i de dia doncs s'amagaven i reposaven. Van sortir de Costoja i llavors van arribar aquí al darrere, a la Mare de Déu del Món. I es veu que un es va torçar el peu d'una manera considerable. No tot són flors i violes que comença l'embolic. Van encendre una foguera i això fou un greu oblit. Un carter rural passava, cuit a l'ombra i força hostil. Mig fent l'orni corre el poble i avisa els guàrdies civils. Quan arriba la parella, ve la sorpresa i l'enuig. Quan parlen les escopetes, un cau ferit i l'altre punt. Però els maquis també han rebut, perquè en Quico Sabater té una ferida a la cama, més dolenta no pot ser. Que tenia és, tenia, quan arribava aquí a Sant Celoni, tenia l'inici de cangrena, i la cangrena és tot, i saps, allà, si no es mora. Aleshores, sabent això, per què no tiraven darrere, si estava tan a prop de la frontera? I això, per mi és fàcil, això era a finals dels anys 50. A finals dels anys 50 encara, a França hi havia molts refugiats de tota la guerra, refugiats polítics i no polítics. Però com que abans de la guerra, la majoria de gent d'aquí era de la CNT, doncs la majoria de refugiats eren de la CNT. I la seu central la tenien a Tolosa de Llenguadoc, la que vam dir Turú. I allà hi havia una dona que anava, que era la Federica Montse. Va morir des de 15 anys. Entre que eren anarquistes i eren refugiats, no tenien papers. I ja aleshores a França...